tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics i amigues del Tiki-Taki? Doncs segona jornada de Lliga, primer triomf del Barça, 1-4 al camp de la Real Societat. Un camp que depèn d'època se'ns ha donat difícil i depèn d'època se'ns ha donat molt fàcil. Ahir la primera part va ser una primera part molt disputada i a la segona part, un cop va fer els canvis al Noi de Terrassa, doncs res, el Barça en 10 minuts va solucionar el partit. Cosetes d'ahir? Bé, doncs per mi a l'equip titular van haver molts errors, o sigui, no sabies ben bé si jugàvem amb un 4-3-3, amb un 3-5-2, amb dos mitjapuntes, amb doble pivot, Ferran no sabia de què jugava, Balde em vaig donar compte als 10 minuts que estava jugant d'extrem, per una banda jugava Balde, per l'altra jugava Dembélé, doncs teníem Lewandowski enmig, amb Gavi i Ferran fent una mica de mitja punta, o Ferran fent de mitja punta i jugant Gavi i Pedri per darrere i De Jong fent de pivot, no sé, va ser una mica guirigall que una pèrdua de pilota de De Jong va significar l'empat de la Real Societat, que tant que diu a la premsa del golaç d'Isaac i de la cagada d'Eric Garcia, Eric Garcia no va fotre una cagada, no li guanya l'esquena, la pilota quan la perd De Jong i sol passe rebota amb Christensen i doncs li fa un efecte que despista una mica Eric i doncs a la carrera l'enganxa, ell posa la cama i li rebota i va dintre. Bueno, és igual, després va guanyar 4-1. Però s'ha de dir, clar, o sigui, jo que he sigut un gran defensor de Ferran Torres, acabant de sortir d'una lesió, no haver jugat ni un partit amb els seus companys, ahir fotre la titular, va ser un suïcidi. Jo esperava que la tripleta titular fos Dembélé, Lewandowski i Rafinha. Han sonat-lo entrant, mica en mica, però, vaja, es va decidir així, a la segona part, doncs fantàstic. Quan van haver-hi els canvis es va notar. Bueno, es va notar tot menys l'entrada del gay que va tenir de groc, el Romuerto, que no sé què collons ve fotre, ahir que jugava de pivot. No tens lateral dret i sempre s'ha utilitzat el lateral dret i ara l'utilitzes de pivot. Bueno, s'han d'activar ja les sortides d'equips fitxatges, d'equips jugadors, millor dit, s'ha de poder inscriure al Koundé. Jo no fitxaria Marcos Alonso, tenint a Alejandro Balde, jo crec que ahir va donar mostres suficients de que pot ser titular al Barça. I buscar un lateral dret, doncs bé, hem tingut a Serginho Dest, que passa que no li agrada, algú passa que no li agrada amb el Noi de Terrassa i així estem. Però bé, per lo de més, el Barça ahir a mi em va agradar, va jugar bé a la segona part, vam gaudir de gols, Lewandowski té un facte, o sigui, aquella por que teníem al principi de que no entrarien, entren, Ansu va arribar i va fer 2 assistències de gol molt bones, Rafinha va revolucionar, Dembélé estava apagat, però per què estava apagat? Doncs perquè no li arribaven pilotes, res més. Pedri va donar una altra lliçó magistral del que és jugar a futbol. Gavi, el vaig veure ahir molt agobiat, no sé si era per la situació de tenir que jugar amb Ferran també per dins, però molt agobiat. Ferran va tenir les seves 2 oportunitats, però ahir no era un partit per ell, i jo crec que Xavi es va equivocar en posar-lo. Esperem que no tinguem la tònica de l'any passat de que ha de jugar Ferran perquè sí. I en defensa, Christensen és molt fiable, dona molta seguretat. A mi Eric m'encanta pujar la pilota. Araujo s'està sacrificant a fer de lateral i després hem tenir la sortida del Xaniolo perquè tenia que sortir. No sé per què tenia que sortir, però tenia que sortir ell perquè suposo que dona per contractar. Piqué una altra vegada a la banqueta, Busquets el teníem sancionat, Ter Stegen va fotre 3 parades que ens va salvar 3 gols. Crec que Ter Stegen amb 2 partits està... Si no es torça la cosa, va pel mateix camí de ser aquell gran porter que tant ens agradava i res, que no hi ha molt més a afegir. Ara ja només queda que aquesta setmana doncs es pugui inscriure al Koundé, que s'acabin de fotre fora ja el Braithwaite, l'Umtiti, que el Depay, que encara que em pesi es faci el fitxatge d'Aubameyang. Doncs sí, a mi em pesa, perquè a mi m'hauria agradat tenir-lo un any més a Can Barça. Però bueno, si donen el que diuen 20 o 30 quilos sempre aniran bé.
A Memphis es veu que ha trencat l'acord amb la Juve perquè no podia... Volia guanyar més calés, doncs, esperem que s'arregli. Un dit es veu que n'hi ha un equip de la segona divisió que acaba de pujar a la primera divisió italiana que el volen, però suposo que el Barça haurà de pagar tota la fitxa del cabron aquest. I Serginho Dest té alguna oferta. A Bradway no ens el traurem ni amb aigua calenta, o sigui, jo Barry, molta conya fotíem amb el Barry White, però t'estàs passant, o sigui que ja veurem. I res, que continuem seguint el Barça, continuem seguint la Premier, continuem seguint la Smartbank, la Lliga Santander. El Madrid veiem que va guanyar també 1-4 al camp del Celta, l'Espanyol va perdre. El Girona veurem avui què fa i res, que ojo amb el Villarreal aquest any, que està jugant molt bé, i a Lo Celso està que se sale. O sigui... i una altra cosa, senyor Laporta, abans de que m'oblidi, abans de tancar el programa, l'any que ve Messi no, Messi no el volem més aquí. No. Li fem un homenatge, li posem un carrer, si voleu, tot el que vulgueu. Però Messi torna a jugar al Barça? No. Aquest senyor, si no hagués sigut per nosaltres, seria un enanito que estaria en el circus, fent el bombero payaso o saltant des d'un canó. Aquí se li va ajudar, cosa que els seus compatriotes no han fet, encara l'han odiat quan han anat malament la selecció argentina i ara ens foten pals al Barça. A veure, boludos, que os den a todos. O sigui, Messi no hagués sigut ningú si no hagués arribat al Barça. Messi no hagués sigut ningú si no hagués tingut darrere uns senyors com Xavi, Iniesta i Busquets que li van donar pilotes. I això el van fer que guanyés 6 pilotes d'or. En el moment que no teníem un duro, oi que va fotre el camp? I va trigar, què va trigar? 2 dies, un dia, a fitxar pel Paris Saint-Germain? Ara no està a gust, ara vol tornar. Si vol tornar en plan Alves a cobrar el mínim, que torni. Però que no es pensi que serà titular aquí, que ja estem formant un equip i ell ja no ens fa falta. Ha sigut el més gran, el que tu vulguis, espero que gaudeixi encara de 2 o 3 anys de futbol i que guanyi molts diners, però aquí no. I per el que resta els altres, doncs ja ho sabeu, els que no volen estar a Can Barça que fotin el camp, el que es vulgui quedar a la força fotent xantatge a la directiva, aneu en compte. El del rellotge Lewandowski només va ser un avís, o sigui, potser hi ha alguna més. No, que és broma. En fi, que res, que us deixo, que avui només hem de parlar de la segona part brutal, o els 20 minuts brutals del Barça, dels 20 minuts d'Ansu Fati, de Rafinha, que van sortir, van sacsejar el partit i van començar a fotre gols. Lewandowski va marcar el seu segon, Ansu Fati va fotre 2 assistències brutals, i ja està, i 1-4 al camp de la Real. I ara esperar, em sembla que és el diumenge, crec que tornem a jugar a 5:45 de la tarda contra el Valladolid. A veure, compte que el Valladolid va matar al camp del Sevilla, que no ens en fotin. En fi, com dic sempre, que visca el Barça, que visca Catalunya i adeu. Tiki-taki, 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 tiki-taki.